anem a explicar ara curiositat amagada. En aquest joc s'ha de repartir un tros de paper a cada jugador. Cada participant ha d'escriure al paper una curiositat sobre ell o sobre ella. Com per exemple, sé tocar el nas amb la punta de la llengua o sé fer el suís. Suís amb el suís tancat. Molt de compte, el joc és anònim. Aleshores, dobleguem bé el full i el guardem a una bossa. Una vegada tenim tots els papers a la bossa, la persona educadora agafarà un paper de la bossa i dirà la curiositat amagada. L'objectiu del joc és endevinar entre tots i totes a qui pertany aquesta curiositat amagada.